Joan Marc Ordinas és fill il·lustre de Santa Margalida des del 20 de novembre de 1956. Aquell dia es celebrà un ple extraordinari amb un únic punt a l'ordre del dia, votar la distinció de Marc per la seva ajuda al glorioso Movimiento Nacional i la creació de la Fundació Joan Marc. S'aprovà de manera unànime, segons consta a l'acte, que ha estat anys arxivada. La memòria popular ho va oblidar fins que fa 4 anys esclatà la sorpresa. Durant unes feines de digitalització de les actes dels plens, sortia a la llum el document. Per això, el retrat del banquer no és de vora altres fills il·lustres margalidans, però hi arribarà a ser? Tindrà els mateixos honors i distincions que la resta de fills il·lustres d'aquest ajuntament. El que nosaltres no farem són fills il·lustres de primera i de segona. L'oposició demana no només que el retrat de Joan Marc no sigui a la sala de plens, sinó que es retiri la distinció de fill il·lustre a l'empresari. Hi ha un motiu jurídic de pes, com la llei de memòria històrica, que precisament diu que aquells símbols o distincions que se basin en el recolzament a la guerra civil, a l'aixecament que hi va haver, s'han d'eliminar. La troballa ha encès el debat a la vila, on incomoda parlar de Joan Marc. Qui accedeix, reconeix que el poble encara és un tema tabú. Hablar del senyor Joan Marc és un tema muy delicado en Santa Margalida. Los rebels de Ramon, però no podia entrar en el poble, podia entrar en la nit. Normalment siguin rebels, són il·lustres. No sé què hagi fet molt pel poble. Que de porqueret hagi arribat a ser un dels millors magnates d'Espanya me pareix una cosa excepcional. És una espècie d'Einstein o algo així, no? Aquesta és la sala de plens de l'Ajuntament. Ara hi ha 5 retrats penjats, però només 2 d'aquestes persones destacades de la vila són fills il·lustres. El batlle Joan Monjo proposa modificar el reglament perquè tots els que estan penjats ho siguin i perquè es pengin els retrats dels qui ho són, però no hi estan. Si s'aprova el trencaclosques, dins la sala de plens hi haurà 8 retrats de vileros que també serien oficialment fills il·lustres.